Doncs bon dia a totes i a tots. Agraïda, en primer lloc, que estigueu participant d'aquestes jornades que hem organitzat a Santa Coloma de Gramenet, però amb la voluntat que puguin servir de referència per a totes aquelles persones que esteu interessades en promoure la perspectiva abolicionista davant d'una de les violències estructurals més punyents com és la prostitució i el vincle indestriable que existeix entre la prostitució i el tràfic i l'explotació sexual de dones, nenes i nens. És un plaer comptar amb les diferents ponents que al llarg de les jornades tindrem l'oportunitat d'escoltar-les. Després en faré alguna referència al programa per fer una presentació més en detall, però ara sí que vull agrair també la presència de la Laura Martínez com a presidenta de l'Institut Català de les Dones de la Generalitat de Catalunya i de la companya Lluïsa Moret, dic companya perquè compartim tasques a la Diputació, i també de l'Arba Barnocell, que és la delegada de l'àrea de cohesió social, ciutadania i benestar de la Diputació de Barcelona. Jo ara els hi passaré la paraula amb elles i després tornaré a intervenir per dir-vos algunes idees relacionades amb com hem previst el desenvolupament de la sessió i, per altra banda, també alguns aspectes que m'agradaria remarcar. Doncs, Laura, tens la paraula. Doncs, en primer lloc, donar les gràcies a l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, per haver-me convidat en nom de l'Institut Català de les Dones a participar a la inauguració d'aquesta jornada avui que lluita sobretot contra l'explotació sexual, contra la prostitució de dones i de nenes, que aquest debat, aquesta lluita s'ha de dur en terme constantment, de manera constant, perquè això no té atura i per tant cal que hi treballem sempre. Hem de seguir debatent per no oblidar mai la diversitat de dones que existeixen, perquè al cap i a la fi som aquí per plantar cara al patriarcat. I el patriarcat, com a organització social i cultural, com a sistema de poder, no deixa de reinventar-se i de buscar i renovar aliances amb altres sistemes d'explotació. Per això nosaltres hem de seguir en aquest debat, per enriquir-nos les unes a les altres i per poder avançar contra aquesta lluita contra l'explotació sexual i contra la prostitució de dones i nenes. Seguim vivint en una societat masclista. Cada dia despertem entre notícies que reflecteixen les violències contra les dones, sent les agressions sexuals, l'explotació sexual i els feminicidis les cares més extremes d'aquest masclisme. Tot i així, cada vegada amb més força, amb més recolzament, trobem la resistència de la lluita feminista. Aquesta resistència és la que ens ha permès posar nom a les opressions, a les violències masclistes, que malauradament evolucionen com ho fa el patriarcat. A Catalunya, gràcies a la feina feta per al teixit associatiu de moviments feministes, per l'administració, pel govern, pel conjunt de la societat, comptem amb la Llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que és fonamental per afrontar aquesta violència. La nostra llei va ser pionera, ja que protegeix la dona enfront la violència exercida per l'home, fruit de patrons culturals masclistes, des de la discriminació cap a les dones, però no finalitza en l'àmbit familiar, com si ho feia la llei espanyola, que finalitzava en l'àmbit familiar i de parella, sinó que aquí s'estén també a l'àmbit laboral, al social o al comunitari, perquè les violències masclistes es donen en tots els àmbits, no només a dintre de casa. Hem de tenir sempre present que les dones som diferents entre nosaltres. No parlem d'una experiència única, tant pel que fa a la posició social i l'experiència viscuda, però també des del punt de vista de la procedència, del context cultural, de l'orientació sexual, de la identitat de gènere, la classe, l'estat de salut o els projectes de vida, entre altres. Per aquest motiu, la diversitat d'experiències de les dones és un dels fils conductors que cal tenir en compte en el moment d'articular qualsevol política, i especialment en les mesures de prevenció i atenció a la violència masclista, però també quan parlem de polítiques d'apoderament de les dones i de lideratge femení. És important no perdre de vista aquesta diversitat per poder integrar totes les formes de participació, ja que totes són necessàries per la cohesió social i per l'aprofundiment democràtic.
Perquè si volem lluitar contra l'explotació sexual hem de tenir en compte tots els eixos d'opressió que travessen les dones, que pateixen com el sexisme, el racisme, el classisme, la xenofòbia, la transfòbia. Totes elles es connecten creant vulnerabilitats i al final el que creem és que aquest xacra que vol aprofitar-se d'aquestes vulnerabilitats estan totes connectades entre elles i cada vegada fan persones més vulnerables. Per això són també vitals les polítiques d'apoderament de les dones, perquè hem de treballar juntes per garantir que tothom tingui els mateixos drets i que no deixem ningú enrere. Per aquesta raó us vull donar les gràcies per dedicar aquesta jornada a debatre, per crear noves aliances i pensar en reptes de futur, per avançar cap a una societat més lliure, més igualitària i més feminista. Aquesta és una jornada valenta, molt valenta, amb títols valents, amb campanyes valentes, i està bé que debatem des de la sinceritat, des de deixar-nos de remilgos, que es diu en castellà, i posem el nom que tenen les coses i les debatem com són. M'agradaria acabar amb una frase d'Avery Gordon que diu que necessitem saber on vivim per poder imaginar com és viure a un altre lloc. I necessitem imaginar viure a un altre lloc abans de poder-hi viure. Per una banda, hem de ser capaces d'analitzar la situació actual dels sistemes de poder que mouen les nostres vides, fer-los visibles si volem imaginar un món on no es donin aquestes injustícies flagrants, on l'opressió no tingui nom de dona, al cap i a la fi. Per això és important mantenir aquestes converses, debats, discussions, perquè així construïm també l'anàlisi d'en quin punt ens trobem i com està la nostra societat. Però, per una altra banda, no podem oblidar quins són els nostres objectius, què volem aconseguir, cap a on volem anar. Hem d'imaginar quin és el món que volem, que és vital aquesta creació d'aliances per construir ponts dins del debat, per trobar-nos, per trobar nous mons, els mons on ens agradaria viure, per les dones i les nenes que som avui, però també per les que vindran. Moltes gràcies.